bé, Son Gohan. Uau! Jo també he treballat molt. Son Gohan, anem-nos a banyar. Sí, pare, anem a banyar. Un cor petit, que vols venir amb nosaltres? Ei, Xixi, que està preparat el bany. Estic enfadadíssima! Ja no aguanto més, Goku. Com pots fer una cosa així al teu fill? No el deixes estudiar tot el dia, s'ha d'entrenar amb en cor petit. I saps què m'ha passat? Un porc senglar m'ha atacat per prendre'm les bosses de menjar. I què feies tu mentre jo lluitava amb aquell animal? Només feies el que més t'agrada. A la muntanya del costat el marit porta la seva dona a comprar-me un cotxe preciós. Quina diferència! Però, Xixi, si no tenim cotxe nosaltres. A més, jo no tinc carnet de conduir. I per què no te'l treus d'una vegada? Tothom en té. Ets l'únic home que no té carnet de conduir aquí. Com pot ser? En cor petit tampoc no en té. Vols deixar-me tranquil, noi? Doncs comença a anar a l'autoescola demà mateix. Aneu-hi tots dos. No us ho vull tornar a repetir. Potser serà una bona oportunitat perquè us adoneu que la vida no és això. Què? Què dius? Xixi, però què et passa avui? Prou preguntes. Ara descansareu uns dies de tant d'entrenament i demà començareu a anar a l'autoescola. I és un ordre. Si no ho feu, no us penso donar res de menjar. Entesos? Sí.